Avui us prepararem fideuà amb fideus rossejats. Ai, la nostra fideuà! En general, la fideuà ens agrada molt, però aquesta té uns quants ingredients que la fa espectacular. Quedeu-vos i veureu el nostre toc especial. El primer que farem serà posar oli a escalfar en una cassola. A continuació, daurarem els grans d'all esclafats. Pelats, això sí. Quan estiguin ben daurats, els retirarem. Seguidament, abocarem els fideus a la cassola. Anirem remenant-los per tal de que agafin color marronet de la manera més uniforme possible. Un cop rossejats, els retirarem i els reservarem per més endavant. Tornarem a posar un rajolí d'oli a la cassola i també una mica de sal. A continuació, posarem les gambes. Les distribuirem per la cassola i les marcarem durant 1 minut. Li donarem la volta i les deixarem un altre minutet. Important, no les deixeu més temps perquè si no quedaran seques. Un cop llestes, les reservarem. Afegirem una altra vegada un rajolí d'oli. Posarem la ceba i el pebrot verd tallats a trossos petits. Li posarem un xic de sal i ho deixarem cuinant-se durant 20 minuts a foc mig. Recordeu anar hidratant el pebrot i la ceba amb aigua o fumet perquè no s'enganxi. Passats els 20 minuts, li posarem la sépia tallada a trossos. Ho barrejarem bé, ho taparem i ho cuinarem durant 20 minuts a foc mig. Si us agraden les nostres receptes i no voleu perdre-us res, ara és un bon moment per subscriure-us i activar la campaneta de notificacions. Durant aquest temps anirem vigilant perquè no s'enganxi i anirem hidratant quan calgui. Ara que ja han passat els 20 minuts i tenim la sépia a punt, preneu nota, que venen els nostres secretets. Afegirem el tomàquet triturat, la carn d'anyora, la mostassa, la melsa de la sépia i ho integrarem tot molt bé. Ho cuinarem uns 3 minuts a foc mig. Pararem el foc, ho taparem i ho reservarem. En una olla a part posarem els musclos a escalfar fins que s'obrin i els reservarem. Ara tocarà infusionar el safrà. Posarem una miqueta en 50 mil·lilitres d'aigua calenta, li donarem 4 voltes i ho deixarem tapat. Ho reservarem per més endavant. A continuació, treurem la closca dels musclos i pelarem les gambes. Les deixarem llestes per poder menjar-les sense haver d'embrutar-se les mans.
Aquest pas que us explicarem ara és opcional, però molt recomanable. Farem un tall seguint la línia central que recorre el cos de la gamba i li traurem l'intestí. Podeu guardar els caps i les closques de les gambes per fer un fumet per un altre dia. Tornarem a escalfar la cassola i li tirarem el fumet de peix de roca i marisc. En aquesta ocasió vam fer servir un fumet que va preparar un molt bon amic, en Pep. Gràcies, Pep! El teu fumet és brutal! Li tirarem els fideus rossejats i ho deixarem un total de 8 minuts fent xup-xup. Quan porti uns 4 minuts, ho tastarem i ho rectificarem de sal si cal. Li donarem unes voltes i de seguida incorporarem la infusió de safrà que teníem reservada. Aquest és un altre dels secrets d'aquest escàndol de fideuà. Remenarem una miqueta i continuarem cuinant els fideus. Un cop finalitzat el temps de cocció, incorporarem els musclos i li donarem 4 voltes. Pararem el foc i li posarem les gambes per sobre. Ho taparem i ho deixarem uns 5 minuts reposant. Amb aquesta escalfor residual serà suficient per acabar de coure les gambes. Bé, doncs ja sabeu quins ingredients fem servir perquè la nostra fideuà quedi amb un gust exquisit. L'allioli! Us puc ben assegurar que aquesta fideuà es menja tota sola, però el costum és el costum. Amb allioli o sense, aquesta fideuà us farà gaudir moltíssim. Salut i bon menjar! Si t'ha agradat aquesta recepta i ens vols fer un cop de mà, dona-li un m'agrada al vídeo i si tens ganes de més, pots tafanejar aquests vídeos que et deixem per aquí. Un cop finalitzat... Aquest és un dels altres secrets... No, calla.